Enfilem ja la recta final de l'Ebre al dia d'este dimecres 25 de setembre. Avui volem anar fins a Tivenys, ja que el poble se troba immers en la celebració de les festes majors. I a més, també este cap de setmana arriben ja els actes més importants de la commemoració dels 250 anys de la parròquia de Sant Miquel de Tivenys. Així que donem pas ja al nostre convidat d'avui, Tomàs Mur, que és el rector de la parròquia Sant Miquel de Tivenys. Endavant. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ho hem dit, Tivenys està en festes i també porteu un any celebrant estos 250 anys de commemoració de la parròquia de Sant Miquel i, per tant, en el marc de les festes majors heu inclòs tota una sèrie d'actes de celebració. El motiu és perquè el dia que fa 250 anys el temple, la parròquia té més vida, però el temple és el dia 29 de setembre. 29 de setembre perquè és el dia de Sant Miquel. I va ser l'any 1774, un 29 de setembre, quan es va consagrar el temple parroquial. I clar, certament que el dia que farà 250 anys d'aquest temple, d'aquesta església, és el dia de Sant Miquel. Lògicament, a partir d'aquí també és el motiu pel qual Sant Miquel és patró de Tivenys, juntament amb Sant Benet. Per tant, aquest dia se l'havia de remarcar en el calendari festiu. Ara parlarem dels actes que heu preparat per el 29 de setembre, però ho hem dit, porteu ja pràcticament un any, celebrant aquests 250 anys del temple de la parròquia de Tivenys, i heu tingut actes molt importants, com per exemple l'Escolania de Montserrat, per posar un exemple. La veritat és que aquest era l'objectiu, fer un programa molt extens, en el qual abarqués també des d'actes molt importants, tots són importants, però alguns són més cridaners i els altres són més discrets. Però d'alguna forma el que hem volgut és tocar diversos eixos del poble. Primer, el teixit associatiu, buscar una mica de sinergies amb totes les associacions del poble i buscar com poder, juntament amb ells, preparar actes. Després, evidentment, religiosos, per donar gràcies a Déu per aquests 250 anys. I després també culturals, i també que aportin al poble no només el fer festa ara, sinó en un futur, que d'alguna manera la gent se'n recorde que aquest any s'han celebrat 250 anys. Per tant, han fet des del concert de l'Escolania, que potser ha sigut el més cridaner, fins a també una trobada de tota la gent que es va batejar al temple parroquial i que va ser un acte multitudinari que d'alguna manera no ens esperàvem. El ventall ha sigut molt ampli. Parlaves d'aquests diferents eixos que heu buscat en aquesta celebració, aquesta commemoració dels 250 anys de la parròquia. Suposo que aquest suport social, aquest suport de la ciutadania, ha estat important per tirar endavant molts dels actes que heu preparat. Certament, vull dir, sense això no haguéssim fet el programa que han fet, És a dir, tot naix d'una reunió prèvia o de diverses reunions prèvies explicant aquesta idea i un poc posant el termòmetre a veure si la gent estava disposada a fer festa i fins on, i què. I crec que la resposta ha sigut molt significativa, molt bona, perquè l'important no és només programar un acte, sinó és anar fent-lo, no suprimint cap acte. I Déu no vulgui, però a dia d'avui estem ja en la recta final, no ens suspès cap acte, i tots els actes han sigut molt participatius, amb molta gent del poble i de fora del poble. Per tant, estem molt contents perquè no ha sigut unes accions que s'han fet només cap a dins del temple, de l'església, sinó també cap a fora, en la vertent més cultural i associativa, que és la que té el poble, que encara que sembla petit, doncs déu-n'hi-do la d'associacions que hi ha. Perquè he parlat de l'Escolania de Montserrat, però també va haver un concert dels Quicos, per exemple, que també va tindre una acceptació molt gran. La idea és també no oblidar el territori, és a dir, fer també aquelles actuacions que són pròpies nostres, que són les que en definitiva ens fan ser el que som, no disassociar-les del que és la parròquia. De fet, aquest és un dels punts forts. És a dir, la parròquia on està enmig del poble, no està a les afores del poble, és d'alguna forma el cor del poble. I això també se volia remarcar. Una església de portes obertes, una església també actual, una església que continua estant oberta i que a vegades és veritat, des de la indiferència o des de l'interrogant, convida la gent a entrar. I els actes aquests són això, és mirar des de molts punts de vista com es convida la gent també a celebrar aquests 250 anys. Parlem també, per exemple, de la recuperació que heu dut a terme de la imatge de Sant Benet, que era l'anterior
patró de Tivenys, o el segon patró de Tivenys, i el que ha fet ha sigut recuperar la seva imatge perquè formava part de la façana del temple i va ser destruït durant la Guerra Civil. Per tant, aquí hi ha hagut també un treball molt important. És cert, no? Aquí és un dels punts en el qual han volgut remarcar el que quedarà dels 250 anys. I certament que la façana està despullada, està nueta, perquè els episodis de la història que a vegades no volem repetir i ens han deixat les coses com les han deixat. I allí, en aquesta façana, la imatge principal era Sant Benet, en aquell moment patró del poble, i també Santa Justina i Escolàstica, que ornamentaven aquesta façana. Vam decidir, evidentment no se pot fer tot, però deixar aquesta imatge central de Sant Benet, el copatró del poble, perquè en futures ocasions no només aparegués el nom, que apareix també la façana, sinó que aparegués també la imatge d'aquest sant. Per tant, heu fet tot un treball de recuperació, heu buscat un escultor que ha pogut reproduir la imatge. Crec que ja ha estat beneïda, però no sé si l'heu pogut posar a la façana, si això arribarà ja més endavant. No, s'ha fet ja aquesta festa. La festa de primer, cercar l'escultor, buscar a veure quin hipotètic Sant Benet hi havia, i a partir d'aquí un esbós, donar el vistiplau, fer l'escultura, posar-la a la façana i beneir-la. Va ser una festa que va ser el passat dia 13 de juliol, també, i certament una festa bonica, perquè també allí queda un signe d'aquests 250 anys. Per tant, una façana que no està tan despullada, per dir-ho així. No està tan despullada. I després la gent sempre pot dir, mira, això va ser fruit dels 250 anys, perquè la festa passa, i certament que el dia que acabéssim aquesta celebració, la vida continua. I s'ha d'anar buscant algun objecte, alguna imatge, que d'alguna forma ens digui, això es va fer aquell any. També hi ha en procés l'edició d'un llibre que dona constància de la història d'aquest temple, l'estudi del temple. És una cosa que quedarà allí, i també no tot és festa. En definitiva, s'ha de saber combinar. També un acte simbòlic que vau fer aquest estiu, juntament amb la parròquia Sant Miquel de la Cava. Vau baixar pel riu la imatge de Sant Miquel, vau participar en la processó de les festes majors de Deltebre. Per tant, també un acte d'agermanament, per dir-ho així, simbòlic i bonic, no? Sí, és d'aquells que va crear expectativa, perquè hi ha actes que quan se posen damunt del paper semblen una cosa i quan els fa són una altra. I aquí dic que va ser més difícil organitzar la baixada per l'Ebre que portar l'Escolania aquí, no? Perquè, clar, allí jugàvem molt en el cabal del riu, en les barques, és complicat, i el mes d'agost, no?, que és el més difícil per a navegar per l'Ebre. Però, gràcies a Déu, ho vam poder fer, no? I va ser un acte molt bonic que ens va acompanyar el senyor bisbe, també, no?, en aquesta baixada per l'Ebre amb Sant Miquel, no?, i un trajecte des del mateix Tivenys fins a Deltebre, no? Allí vam ser rebuts amb el Sant Miquel de Deltebre, pels alcaldes, tant de Deltebre com de Tivenys, amb el bisbe, del nexe d'unió de les dues parròquies. Jo crec que va estar carregada de simbolisme i la germanor també dels dos feligresos, les feligresies tant de Deltebre com de Tivenys, i vam compartir la taula de l'Eucaristia i després la taula del sopar. Ara sí, parlem dels actes ja preparats per a aquest cap de setmana, en motiu d'aquest aniversari, diumenge 29 de setembre, dels 250 anys de la consagració del temple. Començareu ja divendres amb els primers actes. Explica'm què és el que hi ha preparat. Després parlarem de diumenge, que és el dia gran, per dir-ho així. D'alguna forma el que han volgut és conviure les festes del poble. De fet, les festes del poble van néixer per fer festa al voltant del patró, que és Sant Miquel. A partir d'aquí no s'ha desfet cap acte. El que han volgut ha sigut, és veritat que és un any que està carregadíssim d'actes. El divendres volem fer un concert, és un concert en plan serenada, és un concert, en definitiva, d'anunci ja del que serà aquesta festa, un concert festiu, a càrrec de la banda municipal de Benicarló, i volem, en aquest cas, convidar la gent del poble d'una forma especial, un concert de nit, que ens convida ja a viure el cap de setmana intens. El dissabte tenim un acte que és nou, o doblement nou, hem muntat un seguici popular. Hem convocat i convidat a diferents elements de la cultura tradicional catalana, la Moixeganga de Valls, el Ball de Bastons de Sant Llorenç, i després l'Àliga d'aquí de Tortosa, amb els grallers, juntament amb la Jota de Tivenys, per a fer un anunci de la festa major, que és el dia gran, el dia Sant Miquel. Hi haurà allí una exhibició de cadascun dels grups, i després passarem ja a l'interior de l'església.
a fer les vespres. Les vespres que són en honor de la dedicació d'un temple. Les vespres també està l'estrena per la part de la banda municipal de Tivenys de l'himne de Sant Miquel, i es tracta, lògicament, doncs, també creiem que serà molt, molt bonic. Per tant, expectació, no?, en aquesta creació sí, de l'himne de Sant Miquel, se pot escoltar per primera vegada. Exactament, és a dir, el va cantar l'Escolina de Montserrat, però la banda municipal doncs, no l'ha musicalitzat i serà la primera vegada que el musicalitzarà. I el dia gran, el dia gros, sí. Doncs, tenim una trobada de Miquels, no ho hem fet mai al poble, però convidem els, es diuen Miquel del poble, no?, doncs, a una primera trobada de Miquels, i després ja tenim l'Eucaristia. L'Eucaristia, i després de l'Eucaristia tenim la processó, i després de la processó doncs tenim l'acte, ja podem dir, més, més festiu dels 250 anys, que és un pastís. Un pastís gegant, no? Pastís gegant, crec que aquí hi ha una mica també d'alguna cosa que explicar. De contades fins a unes 400 racions, no? Perquè bueno, doncs creiem que a lo millor tothom vol el seu tros de pastís i ningú volem que es quede sense un tall d'aquest pastís, no? Un pastís que certament després ja acabarem amb... Heu confiat a més en dos cuiners, no?, o dos xefs de... No, no, sí, això ha sigut gràcies a... És que és un programa que naix en la col·laboració de moltes persones, no? I certament de que és posar les virtuts de cadascú damunt de la taula i veure com a partir d'aquestes virtuts pues, se pot col·laborar, no? I certament, no?, pues, un restaurador que és el del poble i l'altre que no és del poble, però que també doncs, el tema de la pastisseria no, el porta molt bé. Per tant, ells seran els que, tant Isidre Peralta com el Carles Grinyó, els que elaboraran aquest pastís, no? I amb nervis, no? És a dir, clar, un pastís, no? Aquesta responsabilitat de fer el pastís dels 250 anys... I d'aquestes dimensions? D'aquestes dimensions. Però sortirà bé. Sortirà bé perquè és gent professional, gent que ho fa amb molt de carinyo i que surt del cor, i el que surt del cor, pues surt. A més, comptareu amb la companyia del bisbe, no? Està previst que sí, sigui a l'acte. Sí, del bisbe i també de la presidenta de la Diputació, que ens acompanyarà també. La Diputació també doncs, ha fet un bon esforç en aquesta celebració, perquè, clar, són molts d'actes, però certament un poble de Tivenys és el que és, no? I han pogut, o estem podent tirar endavant. Per tant, este diumenge, 29 de setembre, que serà este acte gran, per dir-ho així, al voltant dels 250 anys de la consagració del temple de Tivenys. Els actes finals, mos ho explicaves, arribaran al novembre amb la publicació o presentació ja del llibre, no? Sí, ara ja queda, després d'això, actes més senzills, però no per això menys importants, no? Ens quedarà l'octubre, volem fer també, pues, ha hagut molta devoció a la Mare del Pilar, una missa baturra, no? Després ens queda també pues, una eucaristia pels difunts al llarg d'aquests anys, no? Tots els que s'han anat, anat acomiadant, no?, al temple parroquial, i després l'acte final, que serà la presentació del llibre, si Déu vol, del temple parroquial. Per a la publicació d'este llibre, què podrem veure, què podrem trobar en este llibre? Quina és la informació que heu intentat recopilar? Bueno, jo crec que serà una gran sorpresa. Allí tenim l'arxiver historiador número 1 del nostre bisbat, no?, que és mossèn d'Alanyà, i certament de que quan hi és ell doncs hi ha molta història al darrere i molt de treball, no? I en Tivenys hem trobat coses molt interessants i jo crec que hi haurà moltes sorpreses, perquè certament que s'han trobat documents a la Biblioteca Nacional de Madrid de Tivenys, on està allí molt especificat, per exemple, el llibre d'obres de la construcció de l'església. I clar, això jo crec que serà una publicació inèdita per a la gent de Tivenys, però també per a la gent del territori. No descobrim res perquè ja està tot descobert, però sí que és veritat que se'n recopila. I a vegades pensem que hi ha un document que no existeix i ens adonarem que sí, que existeix, no? I no només del temple, sinó també de l'antiga església, que ara és, d'alguna forma, pues, el saló annex a l'Ajuntament, no? Bueno, pues, també jo crec que d'allí trobarem alguna sorpresa que també remarcarem o es remarcarà en aquell llibre. Per tant, s'ha fet un treball de recerca important. Sí, molt important, molt important. Jo crec que encara no ho sabem ni nosaltres, no?, com acabarà sent, perquè l'únic que ho sap és l'autor, però jo crec que serà un llibre també de cara al futur, exactament igual que la imatge de la façana, que quedarà i que potser en generacions futures, quan buscaran alguna cosa de Tivenys, del poble, doncs allí hi haurà un punt de referència. I això no s'hem d'oblidar mai tampoc, que aquest treball no és tan espectacular com que vingui l'Escolania, però és un treball també que és molt important per als pobles petits.
Pues enhorabona per haver aconseguit este any d'actes al voltant dels 250 anys de la consagració del temple de la parròquia de Tivenys, haver aconseguit aquesta implicació del poble, de la ciutadania, i haver aconseguit, per exemple, també el recull que hi haurà de la història de la parròquia al llibre, o, per exemple, haver recuperat la imatge de Sant Benet. Tomàs Mur, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Gràcies al programa. I convidar tothom a participar d'aquests actes que queden este cap de setmana. I tant, i tant. Una invitació especialment a la gent de Tivenys, implicada ja ho està, perquè certament s'implica en tot. És un poble que viu certament col·laborant en tot, entén molt el teixit associatiu i participa. Al final, la festa molt hem de fer nosaltres, i això és molt important de cara als pobles. I també és bonic perquè, clar, Tivenys també està en comunió en molts de pobles, no? Amics, parelles, etcètera, etcètera, que venen aquests dies, no?, i que participen igual que han participat al llarg d'aquest programa d'actes tan extens que han portat allà. Doncs desitgem que ho acaben de passar molt bé. Moltíssimes gràcies. Bé, i nosaltres ara, per acabar el programa, el que farem ara és obrir una finestra. En concret, avui anirem fins a les nits de Tírica d'Alcanar, que va tindre lloc este cap de setmana per a celebrar la cultura iber. Amb esta finestra ens acomiadem a l'Ebre al Dia. Tornem demà en directe, com sempre, a partir de la 1:30, que acabem de passar. Molt bon dia. Les Nits de Tírica, festival, enguany és el quart any, com ja sabeu, fusió, art experimental, multidisciplinar, digital, en el que és la cultura més antiga de la nostra terra, esta primera edat del ferro, època ibera, influència fenícia, les coses i tot allò més antic, tot allò més modern, per a demostrar que seguim sent igual, que seguim tenint les mateixes preocupacions, que seguim tenint les mateixes intencions i intensitats en la vida. Locales y quiero participar mucho y me gusta vivir aquí y a descubrir estos espacios como este y otros en Ludicona y Tortosa y todos. Y trato de participar en exposiciones, trato de mostrar mis pinturas. ¿Sí?